Claro, no, yo espero que venga por una sonjanza. Pues no lo sabía, a mí todavía no me ha afectado para nada. Si fuera a trabajar sería un poquito más complicado, pero voy a clase, lo justifico por lo que está pasando y ya está. Para Palma se han pasado 3 autobuses, pero aquí llevamos más de media hora esperando. Mira, ahora viene, más de 45 minutos ha llegado el autobús. Yo salgo porque dice, hay 50%, pues mira, si no me hubiese quedado en la casa con la niña. Y ya tú sabes que no vas a llegar. Acabem d'escoltar algunes de les 23.000 persones que es calcula podrien haver estat afectades per la vaga de treballadors de l'EMT de Palma. Molta de la indignació ve perquè durant 3 hores només han sortit 2 busos. Els conductors no han respectat els serveis mínims decretats i l'empresa assegura que fa feina per evitar que demà torni a passar el mateix. Un llarg cordó policial ha controlat en tot moment el nombrós grup de treballadors que s'han concentrat aquesta matinada davant les cotxeres de l'EMT. Molts dels que s'han apuntat a la vaga eren de serveis mínims i, tot i que estaven obligats a circular, no ho han fet. Entre les 6 i les 8 del matí havien de sortir 86 busos de les cotxeres de l'EMT, però només n'han sortit 2, un cap a Son Ferriol i l'altre cap a Son Cladera, enmig de crits i llançament d'ous. Pocs minuts abans de les 8, des del comitè han afirmat que aquesta era una guerra amb l'empresa que no acabaria avui. Per demà i dilluns hi ha previstes més aturades de 3 hores. La direcció estudiarà cas per cas l'incompliment dels serveis mínims decretats en un 50% i afirma que farà el possible perquè la situació d'avui no es repeteixi. És un servei essencial, és un servei públic i que necessàriament s'han de respectar els serveis mínims. Si no, haurem de veure quines mesures pren l'empresa. Però el primer i on centrarem avui la nostra tasca serà intentar convencer-los. De 5 a 8 del matí intentarem que no surti ningú a fer feina, perquè ja sabem que l'empresa farà les seves manifestacions i les seves pressions per induir els treballadors a que venguin a complir serveis mínims. Mentrestant, els 23.000 usuaris que utilitzen el bus cada dia a Palma hauran de cercar alternatives per desplaçar-se entre les hores d'aturades. Els treballadors només veuen possible un acord si se'ls donen 5 dies més de vacances. L'empresa afirma que no ho pot assumir i els recorda que ja en tenen 25. Mentrestant, el PP a l'Ajuntament de Palma ha acusat l'equip de govern municipal d'aturar els doblers de l'empresa de transports. Diuen que contracta més gent i busos dels que es necessita, tot i les pèrdues que l'EMT acumula en els darrers 4 anys. S'han realitzat o s'ha volgut potenciar, com deien ells, el transport gratuït a una sèrie de persones. De fet, fins als 16 anys, com saben, viaja gratis la gent. I això té un cost, no és gratuït. Quan es diu que viatgen gratis fins als 16 anys, és veritat. Hasta los 16 años ellos viajan gratis, pero al resto de la ciudad le cuesta más.